Jo em declaro contrari a qualsevol altre motiu de joia i res no em fa feliç si no és l'amor del meu pare i senyor. És tan bèstia, és tan semblant als grans llibres de la Bíblia, no? El Càntic dels Càntics, l'Apocalipsis, aquests textos mítics que no ho pots filtrar a través de ningú, ha de ser a través de la teva sensibilitat. Quan jo dic que no hi poso res, vull dir, intento fer una mica el que feia el Shakespeare. Sempre s'insisteix sobre el fet que el Shakespeare no es pot saber res de qui era ell a través de les seves obres perquè no pren partit per ningú. Tots els personatges, no en jutja cap, tots són els bons i els dolents, per ells tots són una prova de l'existència. Jo he intentat fer el mateix que ell, he intentat explicar el conte. Jo crec que el conte, la història, amb la seva part psicològica, la seva part èpica, amb els seus sentiments extrems, ja ho explica tot. És lletra del teu germà? Si allò que ell diu fos cert, gosaria jurar que és la seva lletra, però vist el que ell diu, m'estimaria més pensar que no. És lletra seva? No és una obra romàntica, no és una obra on fa una explosió de riure o de plorar a través dels sentiments que venen de l'escenari només. No, és una suma de moltes coses. És com escoltar la Passió segons Sant Mateu, que són moltes coses. És la història de la música gairebé, doncs això és com la història del teatre. Jo crec que si surt bé es queda en una part de l'espectador, allò que diem sempre, l'espectador reacciona davant del que passa a l'escenari, l'espectador no es pot quedar mai indiferent davant del Lear, i jo crec que davant del Lear de la Núria Espert, ara que ella no hi és, tampoc. Per què, bufó, per què? Si després totes les meves possessions, almenys em quedarien les gorres. Venim d'una cultura masclista i és així, però a mi m'agrada molt la manera d'explicar-ho de la Cerdà, que va dir per què ho fa una dona? Bé, abans ho feien homes i ningú deia res. Penso en el Vaida, el director polonès, que va fer el Hamlet amb una gran actriu i li van preguntar per què l'has fet amb una gran actriu i ell va dir, no, jo he buscat un gran actor i resulta que era una actriu. Doncs a mi m'ha passat el mateix. Alça de la Bagdad en la pantomima contra la majestat del seu pare! En el Shakespeare, sobretot, aquestes coses tenen importància abans d'entrar. Un pensa que serà d'una manera determinada, no? Al cap de 10 segons d'estar a la funció, te n'oblides. Aquí a prop hi ha una cova que es pot aixoplugar de temporal. Reposeu allà. Mentrestant jo tornaré que la casa d'altura és dura